t'equivoques, eh? T'equivoques. Com a xef, la meva responsabilitat és garantir el nivell dels serveis. I si la teva vida personal interfereix en la bona marxa de la cuina, hòstia, si m'hi ficaré. Ei, pots pujar de peus que m'hi ficaré. A veure, potser el problema no és del plat, potser el problema és teu, eh? Sergi. Home, és que és veritat, Juanjo, s'ha posat de cul amb aquest plat i no pararà fins que el retirem de la carta, coi? Si preteneu presentar-lo així, et dic ara que no es fa. Per què? Per què? Hem de fer el que tu vols. Jo crec que és un error mantenir el menú Canriera, ho sento. Amb la carta normal ens va molt bé. Cristina, podríem... Cristina. Jo no penso renunciar al menú Canriera. Jo per fer la carta normal no em quedo aquí. I t'ho dic amb totes les lletres perquè m'entenguis. Si elimines el menú Canriera, me'n vaig. Mira que ets burro. Però si no té res a perdre, no has dit que se t'havia posat bé? Doncs no sé per què n'hi agrades, no? Res, no la deixis escapar, que de vida només n'hi ha una. Ja, tu. Ja. Un xef no fa esperar els seus clients. I un xef no dona merda als seus clients. Ah, però esclar, això tot és igual. Perquè tu busques la rendibilitat, no, Cristina? Tu, Cristina, exactament com collons has acabat el món de la restauració si no en tens ni puta idea? No vas dir que no ens havíem de fer mal? No vam fer-me una treva, tu i jo? Ets un egoista! Gràcies per voler estar amb mi. Encara que només sigui aquesta nit. Molt bé, tu has volgut.